Cap de setmana de Carnestoltes. Els colors, les disfresses, les comparses han tornat a omplir els carrers de Terrassa. Comparses com la de la Baixada, que es van dur el primer premi del jurat. La corrupció i el poder eren el tema d'una comparsa que buscava atrapar els corruptes entre les teranyines de les aranyes. Aquest matí, el Mobile World Congress ha obert les seves portes a Barcelona per quedar-se fins dijous. L'esdeveniment del sector tecnològic presenta enguany diferents novetats relacionades amb l'internet de les coses, el 5G i la realitat virtual. Hi ha dues empreses terrassenques que participen amb estand propi al Congrés Mundial de Mòbils. Són Apps Implantadores i BSN Halt App. El Terrassa Futbol Club punxa amb el segon i fa un pas enrere per entrar al play-off. L'equip agarenc perd 0-1 amb el Peralada a l'Estadi Olímpic i cau fins a la sisena posició. Ara els llocs de play-off descens estan a 5 punts. Diumenge està obligat a guanyar al camp del tercer, el Vilafranca. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. Una trentena de comparses sortien aquest dissabte al carrer per participar a l'edició número 40 del Carnestoltes, a Terrassa. La Xutxamblea Popular del Porronet va recollir les claus de la ciutat a mans de l'alcalde i en Cesc Titellet va llegir el pregó. La Baixada, amb una comparsa sobre corrupció, va aconseguir el primer premi del Carnestoltes. Cap de setmana de Carnestoltes desenfrenat a Terrassa. Els colors, les disfresses, les comparses han tornat a omplir els carrers de la ciutat. Comparses com la de la Baixada, que es van dur el primer premi del jurat. Noies, de què aneu disfressades? D'aranyes! Teniu algun poder? Sí, bueno, els capulls, que són els presidents i els que dirigeixen el govern, els casem i ens els mengem. La corrupció i el poder eren el tema d'una comparsa que buscava atrapar els corruptes entre les teranyines de les aranyes. Aquest era el 40è Carnestoltes de l'etapa moderna. Des de Canal Terrassa en van fer un seguiment des del principi fins al final. Reivindiquem que en una república catalana l'IVA cultural hauria de ser el 0%. Aquest cabell és de debò o és una perruca? No, no, és de debò, sí, sí, de debò, de debò. Jurat del principi i els hi porto xurros. Home, un xurros. Això és suborna, eh? Això és suborna. Un dels moments més esperats va ser quan l'entitat guanyadora del 2016, el Porronet, arribava davant de l'Ajuntament. L'alcalde Jordi Ballart els lliurava les claus de la ciutat. Ara sí! Ara sí, Terrassa! El Raval de Montserrat també es va poder sentir el pregó del propietari de l'emblemàtic Cafè Teatre, en Cesc Castellet, rebatejat per a l'ocasió com a Cesc Titellet. Ha estat molt divertit i nosaltres el que volíem, o en aquest cas el que es pretenia era fer un homenatge, 40 anys de Carnestoltes no es fan sempre. Home, que declarar la república, això a mi és fantàstic. Dec ser el primer terrassenc que declara la república des d'aquest balcó, que jo sàpiga. Les carrosses ara ja han quedat aparcades, però el Carnestoltes encara no s'ha acabat. Aquest dilluns i dimarts es farà la vetlla de les anomenades cotons verbeneros a l'atri de l'Ajuntament. I el ball de vídues serà dimarts a 8:45 del vespre a la Societat Coral Els Amics. L'enterrament del Carnestoltes no serà fins dimecres. Això era dissabte i diumenge l'escola Isaac Peral s'enduia el primer premi de la Rua Infantil del Carnestoltes. Aquest any han participat a la Rua 25 comparses entre escoles, ampes i esplais de la ciutat. L'escola La Nova Electra ha estat reconeguda amb el segon premi i els britànics, entre cometes, Sant Josep de Calassanç, amb el tercer. Després de la festa de dissabte, el Carnestoltes no s'ha aturat ni molt menys aquest diumenge. Escoles, ampes i esplais de Terrassa han desfilat pel centre de la ciutat per ensenyar les seves disfresses i també les coreografies davant del jurat. Els guanyadors d'aquest any han estat els membres de l'escola Isaac Peral, amb la seva representació del Llibre de les Bèsties de Ramon Llull. Així ho anunciava la confraria mascarada a la plaça Nova. L'Isaac Peral! Molt
jurat també ha reconegut amb un segon premi els alumnes, mares i pares de l'escola La Nova Electra. I amb un tercer premi, l'escola Sant Josep de Calassanç, que venien directament del Regne Unit. També hi ha hagut espai per les reivindicacions. Dues escoles vestides dels Picapedra, l'escola El Cim i l'escola Sala i Vedrines, han posat de relleu necessitats a nivell d'infraestructura. A les fàbriques de davant que cauen a trossos i ens fa molta por pels nens que surten de l'escola i un dia passarà alguna desgràcia i després és quan es posarà solució, quan sigui massa tard. Estem reivindicant la nostra escola, la desitjada escola que necessitem d'obra de pedra perquè estem en barracons. Aquest és un missatge per tota la gent d'ensenyament. Recordeu-vos que els nostres fills estan a barracons. En total han estat 25 les comparses participants, seguides d'algunes de valentes que repetien després de la rua de dissabte. Aquest matí el Mobile World Congress ha obert les seves portes per quedar-se fins al 2 de març. Diverses autoritats, entre les quals destaca el president de la Generalitat, Carles Puigdemont, i el rei Felip VI, han inaugurat aquest esdeveniment del sector tecnològic, que enguany presenta diferents novetats relacionades amb l'internet de les coses, el 5G i la realitat virtual. Durant la visita institucional, el rei i el president català s'han posat les ulleres 3D i han fet una demostració de realitat virtual gràcies a Corea Telecom. Aquest congrés també té presència terrassenca. Es tracta de les empreses Apps Implantadores i BCN Halt App. Les dues confien que el certamen els servirà per ampliar el seu negoci i obrir nous mercats. Altres empreses locals també són presents al congrés, però amb l'estand d'altres companyies. Dues empreses terrassenques participaran amb estant propi al Congrés Mundial de Mòbils que es celebra aquesta setmana a Barcelona. Són APPS Implantadores i BCN Health App. Fundada l'any 2009, APPS Implantadores, amb seu al Vapor Vacarisses, es dedica a proveir serveis de Google per a empreses i a distribuir el paquet d'aplicacions Soho. Ja han estat altres anys al Congrés de Mòbils, però aquest és el primer que hi van amb espai exclusiu per a ells. I veuen oportunitat de negoci perquè, encara que la transformació digital és lenta, cada cop s'hi està apuntant més empresa. Estem en una època que es parla molt de transformació digital, digitalització d'empreses, però encara n'hi ha molts clients que no tenen clar un pla tecnològic o estratègic on intervé la pota de tecnologia. En aquest cas, nosaltres, gràcies als nostres més de 8 anys d'experiència, podem aportar aquest valor afegit als visitants. Crec que n'hi haurà bastant moviment. No només ho fem per la part de donar a conèixer la nostra empresa com a implantadores, sinó també de generar més branding i més marca a l'empresa, una empresa de Terrassa. Per la seva part, BCN Health App és una empresa de només 3 anys i que des dels seus inicis ja és present al Congrés. Desenvolupa aplicacions per a mòbil en el camp de la salut i presentarà T-Cap, que en 2 anys ja han fet servir 2.000 usuaris i que controla l'anorèxia i la bulímia amb la supervisió del terapeuta. També una que encara no és al mercat i que amb la mateixa filosofia ajudarà a controlar l'obesitat. És una fira que té molt impacte per nosaltres, tant a nivell de client com a nivell mediàtic i privat, asseguradores, on aquí destacaria potser D-Cap, en el cas d'hospitals destacaria el Consorci Sanitari de Terrassa, per exemple, amb qui hem desenvolupat l'app d'obesitat, i després també algunes empreses farmacèutiques que utilitzen els nostres serveis de desenvolupament per desenvolupar noves apps o ajustar o obtenir dades enriquides dels tractaments. A banda d'aquestes dues, altres empreses seran presents al Congrés Mundial de Mòbils, però no amb estant propi, sinó d'altres companyies. També us expliquem que l'agrupació local del PSC a Terrassa ha organitzat aquest divendres una conferència del doctor José Alegre Martín, que ha parlat dels síndromes de sensibilitat central. Alegre Martín és l'actual coordinador de la unitat de fatiga crònica a l'Hospital Vall d'Hebron i també és professor a la Universitat Autònoma de Barcelona. Alegre és un dels metges més destacats del país en matèria de les síndromes de sensibilitat central, com la fatiga crònica, la fibromiàlgia o la sensibilitat química múltiple.
La Comissió d'Igualtat del PSC de Terrassa l'havia convidat perquè pronunciés la conferència L'impacte dels síndromes de sensibilitat central. Posteriorment s'ha obert un torn de preguntes amb els assistents a l'acte. La xerrada també ha comptat amb la presentació per part de Maruja Rambla, regidora de Salut a l'Ajuntament de Terrassa. I atenció, conductors, perquè l'Ajuntament de Terrassa ha canviat l'itinerari per accedir a l'aparcament del Raval de Montserrat. A partir d'ara s'autoritza la circulació per la Rambla en sentit sud des del carrer Pau Claris fins a Goleta, on hi ha l'entrada i la sortida de l'esmentat aparcament. I des de la mateixa manera, es podrà circular en sentit sud des del carrer Volta. Des d'aquest divendres, l'itinerari per accedir a l'aparcament del Raval de Montserrat ha canviat. Les restriccions de circulació a la Rambla obligaven a fer un recorregut força complex per accedir a l'aparcament soterrat del mercat. Per això ara s'ha implantat una excepció que permet fer un tram de la Rambla per accedir a l'aparcament pel carrer Goleta. A partir d'ara s'autoritza la circulació per la Rambla en sentit sud des del carrer Pau Clarís fins a Goleta, on hi ha l'entrada i la sortida de l'aparcament. I de la mateixa manera es podrà circular en sentit sud des del carrer Volta. Fins ara el recorregut s'havia de fer des del carrer Pau Clarís, però s'obligava a passar pels carrers del barri de Can Aurell. La modificació que s'estableix en la circulació simplifica el recorregut i permet accedir més fàcilment a l'aparcament sense necessitat d'entrar pels carrers de la banda esquerra de la Rambla. Paral·lelament, el consistori canviarà el nom de l'estacionament per Ajuntament Mercat i s'actualitzarà la senyalització per als itineraris més habituals. Pas enrere del Terrassa Futbol Club en les seves aspiracions per poder jugar al play-off de promoció d'ascens. Aquest diumenge queia derrotat davant el segon classificat, el Peralada, 0-1. És la segona derrota consecutiva del Terrassa a l'Olímpic. El Terrassa Futbol Club no troba la regularitat necessària i no ha fet bo la victòria de la setmana passada a la Jonquera. Aquest diumenge, contra el segon, el Peralada, els d'Agustín Vaques han caigut per 0-1 a l'Olímpic, fent un pas enrere en les seves opcions d'entrar al play-off d'ascens. Ara la quarta posició està a 5 punts i, a més, els agarencs baixen fins a la sisena plaça, superats pel Sant Andreu. Pol Ballesteros, als 10 minuts, ha rematat el pal en la millor ocasió local, però els empordanesos també han pogut avançar-se amb un xut de Jorge que ha sortit fora per poc. El Terrassa se l'ha vist precipitat en atac en el primer temps, però ben posicionat en defensa. Marc Deval ha evitat el gol visitant. A la segona meitat, els de Vaques han millorat el seu joc i han gaudit de bones ocasions, com en un cop de cap de Borges. Però en el minut 63, Coro, amb una rematada molt ajustada al pal, ha sorprès Ortega, fent l'únic gol del partit. Raillo ha pogut empatar pocs minuts després, però també Chele ha tingut el 0-2. L'últim quart d'hora de joc ha estat un atac i gol del Terrassa. Gianni desvia un fort xut de Belillas i el refús posterior, David López, l'envia de cap fora. Àlex Fernández, a la sortida d'un córner, n'ha tingut l'última per als agarencs. Otra semana que tenemos la oportunidad de poder acercarnos un poquito más a los dos rivales que tenemos por encima y sin perder de vista también a los que ya por debajo también, bueno, están en esas posiciones. Y bueno, yo creo que es una pena porque yo creo que el equipo hoy ha estado bien, los jugadores han trabajado, han tenido una actitud estupenda y bueno, al final detallitos de calidad que, bueno, por suerte para los espectadores, pues jugadores de otro nivel están jugando en esta categoría y te deciden un partido, yo creo que totalmente injusto, porque la derrota no la hemos merecido. El Terrassa juga diumenge al camp del tercer, al Vilafranca, amb l'obligació de guanyar per no desconnectar-se de tot del play-off. Això en aquest Terrassa Peralada, i també en el mateix grup de la tercera divisió, la Unió Esportiva Olot continua el seu pas ferm a tercera i suma una nova victòria després d'imposar-se 0-2 davant el Cerdanyola. Els de la Garrotxa han tingut en el pitxitxi de la categoria Marc Mas el seu home més destacat, sent l'autor dels dos gols de l'Olot, i ja en suma 25. La Unió Esportiva Olot segueix el seu pas ferm a tercera i suma una nova victòria després d'imposar-se 0-2 davant el Cerdanyola. Els de la Garrotxa han tingut en el pitxitxi de la categoria Marc Mas
El seu home més destacat, sent l'autor dels dos gols de l'Olot, i ja en suma 25. Els de Cerdanyola han fet, però, un bon partit i han tingut les seves opcions. En el primer temps, els de la Garrotxa s'han avançat amb un gol de Marc Mas, que ha definit molt bé dins l'àrea una centrada lateral. Els locals no han perdut la cara al partit i ha tingut arribades sense gaire perill. En el segon temps, el Cerdanyola ha arribat més i la més clara ha estat de Dani Martí, que ha enviat una pilota al pal. Amb els locals a la recerca de l'empat, els visitants han tingut contres perilloses, una molt clara de Marc Mas, que no ha sabut definir després d'una gran jugada de Dembo, i una de nou de Marc Mas, que en aquest cas sí que ha enviat al fons de la porteria de Del Río, sentenciant així el maig. Crec que sortim bastant bé i, òbviament, doncs, bueno, ser letals en atac, tenir les ocasions que tinguem, doncs, ser pràctics i eficaços un altre cop, i avui hem tornat a ser-ho, i malgrat que hi ha hagut algun altre també de clara que podia haver donat una mica més de tranquil·litat abans de d'aquesta última ensurt que ha parat en Xavi Guinart. Resum és que l'Olot és el que jo crec que és un equip que té molt d'ofici, que amb tres arribades et fa dos gols i es guanya un partit. Davant del nostre partit, que crec que ha sigut un partit superseriós, l'equip ha estat a un nivell molt bo, penso que l'actitud dels jugadors és boníssima i que aquesta és la línia. La derrota deixa el Cerdanyola amb 28 punts a dos del descens, mentre que l'Olot continua líder amb 61 punts. Cap equip terrassenc ha guanyat aquest cap de setmana en una nova jornada de la Divisió d'Honor d'Hoquei sobre Herba. Dels partits que es disputaven, destaca, per exemple, la Gara Polo, que va acabar sense gols. També empatava el Club Deportiu Terrassa davant el tennis, mentre que l'Atlètic perdia amb el Club de Campo. Club Egara i Polo han empatat a 0 aquest diumenge al Pla del Bonaire en el duel entre els dos primers classificats de la Divisió d'Honor masculina. Un resultat inesperat, perquè els dos equips han gaudit d'ocasions per marcar, especialment els barcelonins, que han desaprofitat 7 penals corners. El davanter agarenc del Polo, Xavi Leonard, s'ha hagut de retirar els 3 minuts en caure malament al terra. El primer diagnòstic és el d'una luxació a l'espatlla i el temps de baixa es calcula en unes 3 setmanes. Tot i que el Polo no ha sabut superar un inconmensurable Quico Cortés sota pals, els de Siso Ventalló tampoc han tret profit de les oportunitats que n'han gaudit, com una clara acció de Xavi Aguilar, que ha rematat fora. La tònica s'ha mantingut en el segon temps amb ocasions per a un i altre equip. Els de Carlos García Cuenca, especialment en jugades de penal, mentre que Pau Quemada n'ha tingut la més clara pels ratllats en un ràpid contracop. Satisfet a mitges, crec que empatar amb el Polo sempre és un bon resultat, però crec que no hi haurà molts partits que deixem el Polo a zero i durant la Lliga. No? Considero que si deixes el Polo a zero has de guanyar el partit, has de fer un gol. Bueno, per circumstàncies hem fallat gols un parell, tres bastant clars. La verdad que nosotros veníamos con una idea, con un plan de trabajo y casi desde la lesión de Xavi y otros problemas que hemos tenido hoy, que bueno, no hace falta que tal, pues hemos tenido que cambiar absolutamente todo. Ya has visto que hemos tenido casi tres cuartos en medio campo, cosa que no es muy habitual. Y bueno, sí, hemos tenido las ocasiones y me voy satisfecho por cómo hemos gestionado el partido. El Polo continua primer amb 5 punts d'avantatge sobre l'Egara. L'Atlètic manté la tercera posició, tot i perdre 3-2 amb el Club de Campo, mentre que el Terrassa ha sumat un valuós empat a 3 al camp del tennis de Santander. I també a la mateixa categoria, la Divisió d'Honor d'Hoquei, el Júnior superava per la mínima el Complutense i retalla distàncies respecte als tres primers classificats. Per cert, que la setmana que ve, els santcugatencs, el Júnior visita les Pedritges, el clan del Club Deportiu Terrassa, que és penúltim a la classificació. Aquest gol d'Àlex Gil en un penal córner ja amb el temps complet ha donat la victòria al Júnior davant la Complutense per 3-2 en l'onzena jornada de la Divisió d'Honor. Després d'una primera meitat sense gols i sense brillantor en el joc, el Júnior ha fet un pas endavant a partir del tercer temps, però ha estat la Complutense qui s'ha avançat amb un gol de penal córner. Els locals han empatat ràpidament en una acció culminada per Nil Marí. Ja al quart i definitiu període, el Júnior ha premut definitivament l'accelerador i ha fet el segon en un penal córner transformat per Eduard Garriga. Però la Complutense encara no havia dit l'última paraula i ha empatat a 3 minuts pel final mitjançant un stroke. Els de Jorge Davant s'han bolcat a la porteria rival i han forçat fins a 3 penals córner abans del xiulet final. Així ha arribat el gol de la victòria, que dona 3 punts vitals al Júnior per mantenir les aspiracions d'entrar entre els 4 primers classificats. Seguimos ahí, partido a partido, y seguir sumando. El año pasado este partido lo perdimos, 2-3 en casa, y fallamos este tipo de partidos para no quedar arriba al final. Así que yo creo que hoy hemos cumplido con lo que teníamos que cumplir, que es nuestro objetivo, ganar hoy día. La setmana que ve, els santcugatencs visiten el camp del penúltim, el Club Deportiu Terrassa.
El Víctor Ullate Vallet ha exhaurit les localitats a Sant Cugat i a Terrassa. El coreògraf ha embruixat aquest divendres el públic del Teatre Auditori amb l'espectacle Amor Brujo, una fita que ha repetit dissabte al Centre Cultural de Terrassa amb un públic totalment entregat. El Víctor Ullate Vallet ha embruixat aquest divendres el públic del Teatre Auditori amb l'espectacle Amor Brujo, una peça que el coreògraf va estrenar el 1994 i que ha arribat a Sant Cugat amb escenografia i vestuari diferents, però amb l'essència de sempre. Durant poc més d'una hora i mitja, el cos de dansa, encapçalat per Marlene Fuerte i Cristian Oliveri en els papers de Candela i José i Leire Castrana en la Pitonissa, han convertit les diferents etapes de l'amor en moviment. I luego coreográficamente en esta versión le he dado más importancia a la Pitonissa. Leire Castresana, que es la que lo hace, pues tiene esa solera ya, pues es una persona ya con una madurez escénica y entonces, bueno, como es muy actriz, he querido de alguna forma que ella contase, digamos, la historia. La mil·limètrica direcció d'Ullate ha fet vibrar els ballarins que han donat cos a la passió, la plenitud, la tendresa, la gelosia i el desamor. Una de les principals novetats del muntatge ha estat la música, i és que en aquesta versió Ullate ha proposat al grup de Dark Ambient i Slaughter Natives de sumar-se als efectes musicals de Lluís Delgado sobre l'obra immortal de Falla. Eso te da paso al más allá, ¿no? A la idea que yo tenía de que ella va en busca de su marido, del amor perdido, y entonces, bueno, se encuentra que es maléfico, es un demonio, es un tirano, sigue siendo tirano y entonces, bueno, ella se horroriza, quiere salir de ese mundo. El públic santcugatenc ha acudit fidel a la cita amb Ullate i ha esgotat les entrades. I si divendres el coreògraf aragonès visitava Sant Cugat, l'endemà oferia el seu espectacle al públic terrassenc al Centre Cultural, també amb entrades exaurides. El Víctor Ullate Vallet ha obert la 34a temporada BBVA de dansa amb una aposta trencadora de l'amor brujo que aprofundeix en el misticisme gitano, acostant-se a l'amor en la seva forma més primitiva i essencial. Escrita per Falla a principis del segle XX i de marcat caràcter andalús, explica la història de Candela, una noia enamorada de Carmelo que és tormentada per l'espectre del seu antic amant. Una vegada més, amor i passió, llàgrimes i desconsol, bruixeria i seducció, mort i dansa, van protagonitzar la vetllada. Aquesta nova versió inclou tres cançons populars escrites per Manuel de Falla, a més d'una variació de Paco de Lucía per a José, l'etern amant. A més, es dona més protagonisme a la llum, amb el foc fatu, present en tota la trama i en un viatge cap al més enllà. El Ballet de Víctor Ullate va néixer el 1988. Des de la seva creació es va convertir en la primera companyia privada espanyola de nivell internacional, en pedrera de grans ballarins i en un emblema de la dansa nacional. Per la seva banda, Ullate ha rebut nombrosos premis en la seva carrera com a ballarí, director i coreògraf, com el Premi Nacional de Dansa, la Medalla d'Or de les Belles Arts i els Premis Mags d'Honor. Això al Centre Cultural, i en un altre punt de la ciutat, a l'Auditori, s'acollia aquest divendres el concert Compositors Catalans, amb Lali Vives, Mercè Molero, Cristina Morales i Jordi Vilaprinyó al piano. El concert forma part del 30è cicle de concerts del Conservatori de Terrassa dins de la temporada de música de l'Auditori. El recital ha consistit en un ventall d'obres per a piano solista i per a piano a quatre mans d'autors catalans. Ha abarcat des dels nostres clàssics compositors pianistes, seguint el llegat d'Enric Granados, com ara Joaquim Malats i Ricard Vinyes, passant per Frederic Montpou i Joan Macià, per arribar a alguns dels compositors actuals, com ara Maria Rosa Ribas, Josep Lluís Guzmán o Jordi Vilaprinyó. El regidor de Cultura, Jordi Flores, ha assistit a aquest concert Compositors Catalans. La cantant Damaris Gelabert ha omplert aquest diumenge el Teatre Auditori de Sant Cugat amb dos concerts que han repassat els seus temes més populars. D'entre aquests figuren Ara, bon dia, Els dies de la setmana i Qui sóc jo i també L'abecedari. Un Teatre Auditori ple ha gaudit aquest diumenge del concert de la cantant Damaris Gelabert, que ha fet cantar i ballar a tots els assistents, però especialment als més petits. Acompanyada per quatre músics, dues coristes i quatre actors, Gelabert ha repassat les seves cançons més clàssiques com Bon dia, Els dies de la setmana i Qui sóc jo, totes amb un alt component pedagògic. Les meves cançons van començar per aquí, a fer cançons que jo pogués fer amb els nens a les classes, van començar pel Tot sona, per ajudar els nens a entendre les classes de música, i llavors ensenyàvem els conceptes musicals bàsics a través de cançons, i arrel d'aquí he anat creant cançons
que són molt pedagògiques perquè totes estan pensades perquè els nens aprenguin coses i interioritzin coses. L'elenc d'actors de l'espectacle també ha inclòs nens per recordar que els més petits també poden seguir les activitats del seu dia a dia amb música. Les entrades de l'espectacle es van exhaurir tant per la sessió de les 12 del migdia com per la de les 6 de la tarda. La nova Jazzcava ha estat a escenari aquest diumenge al vespre del concert de Javier Muguruza. Fa 2 anys el germà gran dels Muguruza va gravar en directe, un directe als Barnasants. Ara està presentant el seu 14è disc, Toneti Anayak. En aquest disc hi predominen els textos escrits pel mateix Javier Muguruza. Musicalment s'apropa al jazz amb un enregistrament en què s'ha fet acompanyar de David Gómez a la bateria, Ignasi González al contrabaix i Gorka Benítez al saxo. Amb imatges d'aquest concert de Javier Muguruza tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per fer-nos costat. Tornem demà. Bona tarda. Beroak usatu ere egin gintuen. Thank you.